S'acaba d'estrenar el nou tràiler de la nova pel·lícula de Superman de James Gunn. El cert és que les reaccions han sigut bastant positives en general. Sí que hi ha hagut petites coses que la gent ha comentat que no li acabava de fer el pes, però en general podríem dir que ha tingut una recepció molt positiva. Superman és un personatge que té desenes d'anys i que tot i això encara es manté al cor de moltes persones. És un personatge que en general la gent que no llegeix els còmics se'l troba una mica nyonyo, però alhora sembla que tothom li té certa estima. Com pot ser que un personatge que ha quedat desfasat encara ens atragui? No ho sé, però intentaré descobrir-ho. Fins fa quasi res, Zack Snyder era la ment pensant darrere tots els projectes de DC a la gran pantalla. Hem tingut el Batman de Ben Affleck, la Wonder Woman de Gal Gadot o hem tingut el Superman de Henry Cavill. Tot plegat podríem dir que la visió de Zack Snyder era una mica més fosca del que sol ser habitual, molt èpica i que utilitza recursos narratius bastant repetitius com càmera lenta. Aquest univers que va crear Zack Snyder va dividir els fans en dues faccions molt pronunciades, fans de Zack Snyder i no fans de Zack Snyder. Sigui com sigui, les seves pel·lícules no van acabar de funcionar, malauradament. Hem tingut, per exemple, Aquaman, que va funcionar la primera, la segona va punxar. Hem tingut també Shazam, tot i que això no és ben bé Zack Snyder, però també l'englobaríem aquí. El Flash va patar amb taquilla. Total, que han decidit fer un univers nou de DC amb James Gunn com a ment pensant. Si deixem de banda Creature Commandos, que és la sèrie d'animació que han estrenat a HBO, el primer esglaó seria aquest Superman de James Gunn, que l'escriu, el dirigeix, ho fa tot ell. I ara que ens ha arribat el tràiler, doncs bé, la gent ja comença a opinar. Però és això que us comentava abans. M'estranya molt perquè tot i que la gent sembla que no té gaire apreci per Superman, en general tothom és més de Batman, encara ara sembla que hi ha interès per Superman, però un interès que sembla com soterrat. Però per què encara ara, vulguem o no, li tenim certa estima al personatge? Primer de tot perquè és un personatge fora de lloc i això fa que l'estimem. Superman no és una persona qualsevol, és en realitat un extraterrestre que va venir d'un altre planeta cap aquí a la Terra i que està una mica desubicat perquè no tindria que encaixar amb la resta de la humanitat. I això, vulguem o no, ens ha passat tots algun cop a la vida, en una feina nova, a un col·legi nou, a un canvi de ciutat, sigui el que sigui, sempre en algun moment de la teva vida t'has sentit desubicat, fora de lloc. I emocionalment acabes connectant amb el personatge. 2. Té una doble personalitat. Superman en realitat no és Superman, és Clark Kent, o en realitat ell és Clark Kent però fa veure que és Superman. No ho tinc molt clar, depèn de la persona que li pregunti, si et dirà una cosa o et dirà una altra. El que sí que és cert és que tots ens passa el mateix, no som exactament iguals quan estem al carrer que quan estem en família, que quan estem amb amics. Sempre tenim diferents facetes. I això també fa que connectem molt amb el personatge perquè ens podem sentir identificats amb aquesta vessant seva. 3. És un personatge positiu, o sigui, intenta fer les coses bé. I sí, com que tothom a la seva vida, ell és el protagonista, intenta fer les coses bé. Sí, hi ha gent dolenta, això no ho negarem, però tothom es pensa que ell és el bo de la història. I a vegades intentar fer el bé també comporta certes complicacions, i vet aquí la gràcia. Tots també ens sentim identificats amb ell, perquè intentem fer les coses bé i a vegades les coses no acaben sortint bé. 4. Al contrari que Batman, que seria, podríem dir, quasi el seu oposat, Superman és un personatge que sempre ho viu amb optimisme. Per malament que vagin les coses, per malament que estigui sortint tot, el personatge Superman sempre entoma les coses amb actitud positiva, de fer front als problemes, als maldecaps. I és una mica el que ens trobem a la nostra vida, ens serveix una mica com d'esperança. Superman pot, lluita constantment, tira les coses endavant, mai es rendeix, i nosaltres, per tirar endavant en aquesta vida, que prou complicada és, també volem ser una mica Superman. 5. Té superpoders. Bé, té superpoders simplement perquè viure al seu planeta de Krypton no és el mateix que viu a la Terra. I això li fa que la seva forma física i de més, que el seu planeta és una cosa normal, aquí és extraordinària.
Aquests superpoders nosaltres no els tenim, almenys que jo sàpiga. Potser tu saps volar o tirar rajos pels ulls, no ho sé, no t'ho he preguntat mai, potser t'ho hauria de preguntar. Però sí que nosaltres som conscients de les nostres coses positives, els nostres superpoders, aquella cosa que ens fa diferent a la resta i que ens ajuda en el nostre dia a dia. Hi ha gent que sap negociar molt bé, hi ha gent que té dots de lideratge, hi ha gent que sap fer maquetes en miniatura que són una preciositat. Sigui com sigui, tots tenim una cosa que ens fa diferent a la resta, un superpoder entre cometes. I no ens podem oblidar el llegat cultural. Superman, ja us dic, és un personatge que porta dècades. Els teus avis ja coneixien Superman, els teus pares coneixen Superman, tu coneixes Superman i els teus fills acabaran coneixent Superman. Potser no hauràs agafat un còmic en ta vida, però veus el logo Superman i saps que allò és Superman i tot el que comporta ser Superman. Saps que té dos cares, saps que té superpoders, saps que té uns enemics. Clar, és un llegat molt important. Tenim les radionovel·les, tenim els còmics, tenim els llibres que s'han tret, tenim tot el marxandatge, tenim infinitat de coses relacionades amb Superman que ha fet que vagi passant de manera quasi per osmosis, propagant-se al llarg de tots aquests anys. I el curiós és això, que sempre que ens arriba això, la imatge de Superman, sí que potser ha quedat una mica desfasada, però alhora no cal que ens expliquin que és un missatge positiu, optimista. Si això hi barreges l'experiència de Christopher Reeve com a Superman i la tragèdia que s'amaga al darrere, o també la música de John Williams, la direcció de Richard Donner amb les primeres pel·lícules, tot això ha anat fent pòsit dins nostre. Hem vist Superman Returns, hem vist les sèries de televisió, tot fa que sigui part de la cultura popular. I al cap i a la fi nosaltres vivim de la cultura popular. Acabem coneixent i entenem el nostre món a través de la cultura popular. I Superman és un pilar indispensable dins la nostra cultura. Fins no fa poc, quan parlaves de superherois, el primer que em venia al cap era Superman. I és per això que segurament si busquéssim amb un microscopi dins la nostra genètica acabaríem trobant que hi ha el símbol de Superman, perquè ho portem dins, vulguem o no. És el nostre llegat cultural. És per això que ara, quan veus aquest nou tràiler, només escoltar la música de John Williams, veure el color vermell, el color blau junts, aquella capa, ja saps que és Superman. I més enllà del simple fet de veure una pel·lícula basada en un còmic de superherois, és una cosa que forma part de tu i que torni a reaparèixer amb nova força, amb noves vibracions, fa que estiguis expectant. Jo vaig mirar el tràiler i em pot agradar més o menys, que m'ha agradat bastant, ho he de dir, però se'm va posar la pell de gallina amb les notes de la guitarra agafant la cançó de John Williams. I per això em fa molta rabieta a vegades gent que surt que diu és que Superman és molt nyonyo. Sí, potser és nyonyo, però per això tenim un contrapès que és Batman, i junts fan una dupla impressionant perquè representa absolutament a tothom. I si no hi ha el yin, no hi ha el yang, doncs ja sabeu, ha de quedar tot aquí basculat, que quedi exacte. És tot, no m'allargo més, simplement us volia comentar això perquè era una reflexió que estava fent mentre corria per casa i he pensat, hòstia, doncs ho expliques, no? Que potser a la gent li interessa. No entenc per què li agrada Superman, t'agrada perquè forma part de tu.